Déu vos guard, bros. Benvinguts al xiringuito de les tapes d'estiu. Avui una tapa que els catalans no tenim costum de fer a casa, però que a mi m'agrada molt. I és senzilla. Gambes a l'ajillo. Som-hi. Arrenquem amb 4 dents d'all, que laminem i reservem. Per una tapa, una dotzena de gambes. En principi, aquestes són de Palamós, però ho he fet moltes vegades amb gambes congelades, sense cap problema. No cal que desordeneu com estic fent, però és que em feia il·lusió. Mireu quins colors. El primer és separar el cap, d'aquesta manera. Deixarem 2 caps amb la resta de les gambes. Ara parem les gambes deixant la fi de la cua amb la pell. És més estètic. Toca treure el tub digestiu. El més fàcil és obrir una mica i l'extraiem. Les restes de les gambes les podem congelar durant 3 mesos. Sempre poden anar bé per un fumet, per un arròs o uns fideus. Ara busquem un bol i un colador. Aquest és el truc d'aquesta recepta. Esclafem a tope els caps de les gambes. Ens interessa el corall de color verdós, que és el que volem rescatar. Els exprimim bé i amb una cullera els fem passar pel colador. Ho reservem a la nevera. Amb una paella a foc mitjà baix posem un molt bon raig d'oli d'oliva, els alls laminats i 1 o 2 caienes. El picant va a gustos. Quan comenci a ballar l'all, abans que es torrin, incorporem els 2 caps de les gambes i les cues. Com us dic, a foc controlat. Es fan ràpid, haurem de girar-les. Apretem bé els 2 caps que deixin anar al corall. Un cop cuites, 1 minut o 2, no més, reservem a banda les gambes. Ara toca incorporar una mica de vi blanc sec. Esperem a que s'evapori l'alcohol. És important moure la paella d'aquesta manera, circular, per anar lligant la salsa. Estem fent una emulsió entre l'oli i el vi. La salsa canvia el color i es torna una mica més espessa, però és una emulsió poc estable. Traiem del foc i anem pel corall i les gambes. Afegim un bon oli d'oliva. I ho remenem. Ho incorporem a la salsa i l'integrem. Si no afegíssim l'oli d'oliva al corall, es quallaria per la temperatura de la salsa. Emplatem amb una cassoleta de fang si en teniu. I afegim una mica de julivert picat. I ja ho tenim. Ràpida i bona. Una excel·lent tapa amb una cervesa ben freda. El proper dia farem uns musclos de roca amb una vinagreta i una picadeta de 10. Us espero. Cuineu i cuideu-vos. La música crida. No és màgia, és cuina. No és màgia, és cuina.